retraladors, avui estem amb... L'Alba, Jo sóc Tracy Hunt, i també tenim... a la Lutra. I avui farem un experiment, Alba. Saps quin experiment farem? No tinc ni idea. No tens ni idea. Avui farem un espectròmetre. A què et sona aquesta paraula? Què diries? Electricitat. No, no té a veure amb l'electricitat. Té com dues paraules. Espectre, saps d'on ve espectre? Per exemple, quan algú diu, ui, he vist com un espectre. Com un fantasma. Però en realitat què han vist? Com alguna cosa en moviment? Sí. Podríem dir que veuen com una llum? Sí. Doncs mira, l'espectre és la llum com està separada en colorinxis. Sí. Sí, l'espectre de la llum. I tenim llum que la podem veure, que es diu visible, que són, per exemple, tots els colors, veus, que jo vaig plena? Sí. O el teu blau també, que és xulíssim. I també tenim espectre de la llum que no veiem. Però avui ens centrarem en el que veiem. Vale. I farem un aparell espectròmetre que és per veure la llum, per dins. Per exemple, tu saps que la llum blanca en realitat no és de color blanc? Sí, em sona, de tots els colors. Doncs farem un aparell que mirarem llum blanca, com per exemple la del sol, i veurem els colors que hi ha dins d'aquesta llum. Que xulo. Saps algun fenomen a la natura que passi i que puguem veure tots els colors de la llum blanca? L'arc de Sant Martí, no? Molt bé. Primer, per fer l'espectròmetre, hem de tenir en compte que ho farem servir amb la nostra vista. Sense la vista no veuríem res de res, no veuríem la llum. I llavors aquest experiment li dedicarem a una persona. A qui? Li dedicarem a una dona que es diu Patricia Batt i que va ser oftalmòloga i és una de les primeres científiques afrodescendents reconegudes de la història. O sigui, és una jefa. A més, va descobrir la manera de fer unes operacions amb làser perquè la gent pogués veure. Va aconseguir que molta gent que estava cega pogués tornar a veure. Que xulo. O sigui que va fer una gran contribució en la llum i l'òptica. Per fer aquest experiment necessitarem CDs. ratllos de paper de vàter utilitzats, o sigui, acabats. Cinta adhesiva. Déu! Netejapipes de colors. Retoladors. Material per decorar, Tisores. Punxons. una mica de felpa per als punxons, per no punxar res, i Cartolina. de color negre. Per fer l'espectròmetre hem d'aconseguir que aquest tub ens serveixi per mirar la llum d'alguna manera i veure els colors que té la llum. I no només ho farem amb la del sol, per exemple, també podràs mirar una llum d'un fluorescent o d'una bombeta i veuràs els colors que té dins. De fet, saps que hi ha molts elements que quan els cremes emeten llum? Quan tu fas un foc, surt llum d'un color. Sí. Normalment el foc que estem acostumats a veure en una llar de foc, de quin color és? En vermell o taronja, groc. Si el miréssim amb un espectròmetre, podríem veure quins colors està traient aquell foc. Per fer-ho, necessitarem unes tisores i hem de fer un forat en diagonal al rotllo de paper perquè serà on introduirem el CD així. Ara mira-ho des de dalt, com has fet abans que has mirat com si fos un telescopi. Veus CD a dins? Sí. Per què estem agafant un CD? Ara Mira què tenen- li passa. A veure si ho veus, Sí, reflexa els colors de la llum, no? Però i què surt? És color blanc el que veus? No, són com els colors de l'arc de Sant Martí. Perquè el CD difracta la llum, que es diu. El que fa que separi la llum, en ciència li diem difractar, difracció. Llavors, el CD, per exemple, que tu tens, que veus que té encara la capa aquesta, Sí. això ho hauríem de treure amb cinta adhesiva. Com ho arranco? Ho enganxes A veure. sobre la superfície. Molt bé, ho has aconseguit, que ràpida! Llavors, això anirà aquí. Aquí davant li farem un forat perquè entri un raig de llum, Vale. que serà el que enfocarem en els llocs. I llavors això d'aquí ho hem de tapar. I aquest també d'aquí el taparem i només farem un forat petit perquè ens hi càpiga l'ull, per veure-hi. Pots agafar la mesura així, marques amb un retolador, sí. I ara, quan retallem, deixem un marge d'un dit, perquè quan ho enganxem aquí ho puguem doblegar i segur que no se'ns escaparà la llum. I després n'hem de fer una altra idèntica per la part de dalt. Haurem de tapar el rotllo de paper de vàter per dalt i per baix, per fer que la llum només entri per on fem els forats. I ara saps què podem fer? Li podem fer així, Sí, millor. com llengües, i doblegar-ho, saps? Manualitats Art Attack. Molt bé, ja està. Ara necessitarem el punxó, li farem un forat aquí. Has de poder, amb l'ull, poder-hi veure el que passa dins. Fem un forat així. I ara el faràs tu. Aquí tenim el tall del CD. Doncs just a la part contrària. Li farem un forat perquè hi entri la llum. Ara ho provarem. Poses el CD aquí. Ara has de fer que al forat aquest li entri la llum. L'has de tenir enfocat com cap allà que està el sol. Oh, veig els colors. Sí, ara ho he vist. Es veu com un feix, així rectangular, amb tots els colors de l'arc de Sant Martí. Sí. Doncs això, mira, l'espectròmetre aquest, el pots emportar on vulguis, però el farem més xulo, no? Sí, òbviament. El decorem? Sí. Sobretot pensa en no tapar els forats. Però quin fred que fa! Vale, a veure, el tornem a provar. A veure. Pensa, el dit no pot tapar el forat. Sí que es veu.
Déu, i què veus? A veure, Veig els colors de l'art de Sant Martí. i què creus que està Amor. fent el CD llavors amb la llum? Doncs com has dit tu abans, com has dit, difractar. Molt bé, mira memòria. Que vol dir que un feix de llum així recte ho separa en partícules superpetites, perquè el CD en realitat és com si tingués foradets molt petits. I llavors la llum, quan es posa per aquests foradets, com que aquests foradets són tan petits, s'ha de separar. I en separar-se es difracta. Fem un últim experiment amb el CD. Vale. Mira, agafarem un CD, li haurem tret això d'aquí, que ho has tret superbé abans, oi que sí? Sí. I tallarem una rodona de color negre i taparem el forat. Vale. I ara hem d'anar a un lloc fosc. Tu, jo, el CD, això tapat, i una llanterna. Tens llanterna? Jo no. I ara què fem? No, jo tinc. Alba, agafes el CD i entre el teu ull, el CD i la llanterna, t'ha de quedar la llanterna aquí amagada. Vale. I ens dius què veus. Hola, veig tots els colors. A veure, Alba, què, has al·lucinat o no? Sí, pensava que es veuria molt menys. La veritat, m'ha agradat veure-ho. Molt bé, has vist l'art de Sant Martí amb un CD? Sí, Qui ho sí. diria, eh? Sense necessitat de que plogui. Saps com surt l'art de Sant Martí quan plou? Suposo que quan cau una gota, la llum entra per la gota i llavors com que també es difracta, no? Molt bé. I amb totes les gotetes, és com que totes les gotetes fan tots els foradets del CD i llavors es difracta i creen l'art de Sant Martí. Doncs ara sí, Alba, moltíssimes gràcies per venir. Gràcies a tu per invitar-me. Xusilutres!